Mai has volgut un d'aquests vidres petits i de formes extravagants per poder decorar qualsevol part de la teva casa? Amb la cristal·lització del sucre els pots obtenir. Aquí hi ha química, d'una forma tan senzilla com utilitzar el sucre que veiem cada dia a la cuina. Aquest procés necessita 150 grams de sucre i 100 mil·lilitres d'aigua. La cristal·lització es realitza a través d'una solució, l'almívar, un dissolvent, l'aigua, i un solut, que és un compost orgànic, el sucre. Es realitza una sobresaturació de la solució, punt on el solut i la dissolució no es poden dissoldre més. Per arribar a la solubilitat del sucre s'ha d'augmentar la temperatura, ja que aquesta és una substància orgànica. Doncs, ara sí, que tenim el nostre propi vidre format per sucre. Això gràcies a la seva cristal·lització. Doncs ja sabeu, aquí hi ha química.